Bé, bona tarda a tots, a tothom. Carles, moltes gràcies per la introducció. Cecília, que funcionarà com a traductora literal i directa del senyor Guy Talamoni. I especialment, bienvenir a Tarragona, monsieur Talamoni. Merci pour être avec nous. Nous sommes très contents de rester avec nous. Et je vous l'avais dit avant. Mais nous sommes très contents. C'est difficile pour nous que vous acceptez venir ici. Mais c'est un orgull pour nous que vous êtes ce moment à Tarragona. Merci, monsieur. Merci à vous. Farem una introducció i explicarem doncs, al senyor Guy Talamoni, Jean Guy Talamoni. Bé, dissabte passat, dia 6 de maig, el president de l'Assemblea de Còrsega i líder de la Còrsega Libera, el partit independentista de l'illa, va fer 57 anys. Són quasi 6 dècades d'una vida plenament lliurada a la causa de la llibertat i la cultura del poble cors. Jean Guy Talamoni és advocat, professor de dret a la Universitat de Corti i membre del Consell de la Llengua i de la Cultura Corsa. S'interessà ben aviat per tenir un bon domini de la llengua corsa, conèixer-ne la literatura i estudiar-ne el repertori popular de locucions i frases fetes. Justament sobre aquest tema específic, va publicar el 2006 el seu primer llibre en català en solitari, Diccionari d'Expressions Corses Comentades. I el mateix any va aparèixer també en la nostra llengua De l'autonomia a l'autodeterminació, escrit en col·laboració amb altres dos autors. De temàtica cultural són les seves obres Diccionari Comentat d'Expressions Corses, Diccionari Comentat de Proverbis Corsos, Antologia Bilingüe de la Literatura Corsa, Literatura i Política a Còrsega, Imaginari Nacional, Societat i Acció Pública. Diferents llibres, com veieu, molt relacionats també amb la literatura, perquè ens explicava que ell també és professor de literatura. Vosaltres heu sigut professor de la literatura. Ensenyant de la literatura. Se posa que se hi nota fació de del seu treball. Són aquests, però, només alguns dels seus llibres, ja que el 2001 havia publicat ja en l'àmbit polític Sé que no som el que som. I 4 anys després, un llibre d'entrevistes amb el periodista Jacques Renouzi, de nom inequívoc, Libertat. Ara mateix acaba d'aparèixer el seu darrer llibre, Avança, la cosa que no volom, en una de les més importants editorials de França, on amb un llenguatge molt entenedor i directe, defensa la idea d'una Còrsega independent, mediterrània i europea. Antic conseller municipal a la ciutat de Bastia, al nord de l'illa, Talamoni és el nom polític més sòlid del moviment nacional Cors, en nom del qual ha negociat amb governants francesos com Lionel Jospin o Nicolas Sarkozy. Un moviment malauradament poc i mal conegut al nostre país, que ha conegut la lluita armada durant 40 anys, a través del Front d'Alliberament Nacional de Còrsega. Avui, però, la idea sobiranista s'expressa exclusivament per conductes polítiques, decisió en la qual el pes del nostre convidat d'avui no ha estat menor. Han estat uns anys molt durs, en els quals la violència i la repressió han cohabitat en la quotidianitat i en què ell mateix va ser objecte d'un atemptat i també se li van demanar 3 anys de presó. Jean Guy Talamoni coneix molt bé Catalunya i ha vingut moltes vegades i té bons i vells amics de molts anys ençà. Ell mateix va ser observador internacional a la nostra diada del dia 9 de novembre. Poc després va promoure a la cambra parlamentària que ara presideix unes jornades de reflexió sobre la situació corsa
i la necessitat d'una via política amb la participació de Michel Rocard, exprimer ministre francès, i també de Josep Lluís Carod Rovira, expresident català entre nosaltres. Aprofito l'ocasió per excusar-lo, perquè ell doncs, ens ha ajudat molt també a l'hora d'establir contacte amb el senyor Jean-Louis Talamoni i li hauria agradat molt des d'aquí. J'excuse de monsieur Josep Lluís Carod Rovira, parce que lui aimerait bien de rester avec nous, mais il n'est pas possible parce que il est en Ibiza. Atent a l'evolució de les societats modernes i astut, molt astut políticament, Talamoni va impulsar un programa de mínims que aconseguí que fos aprovat per l'anterior assemblea, sense cap vot en contra, i pels principals municipis corsos, on es demanava l'amnistia per a la vintena de presos polítics independentistes, l'oficialitat de la llengua corsa al costat de la francesa, o un estatut de resident amb efectes fiscals i d'accés a la propietat de la terra, entre altres punts. Per a les eleccions dites regionals de l'any passat, des del partit que lidera l'independentista Cosica Libera, apostar per una llista unitària amb els autonomistes, gràcies a la qual avui són majoria, i constitueixen l'únic territori de la República Francesa on no governa cap partit francès. Aquest home inquiet, ja el coneixeran, i curiós, aquest intel·lectual apassionat dels llibres que fa de polític, aquest conversador insaciable sobre temes tan diversos com la cultura, la religió, la política, li desitgem el millor per a ell i per al seu poble. Que ben aviat l'Assemblea de Còrsega pugui esdevenir Assemblea Nacional i que el seu partit, Cosica Libera, canviï de nom perquè la seva pàtria sigui ja una nació lliure com ja aconseguí al segle XVIII el seu referent nacional, Pasquale Paoli. Molta sort, amic, molt coratge i endavant. Moltes gràcies.